Atureu-vos, hem arribat. El Montseny. No sé per què m'ha agradat anar a aquesta muntanya. Sembla el taló de fons perfecte per una funció. Un tapís bonic per tenir-lo en una sala i seure't a contemplar-lo. A més, avui a Vilamagor hi ha mercat. I fa tant de temps que no em passejo tranquil·lament per un mercat. Amb els seus trobadors i soldats hi haurà una gran festa. A Barcelona no em deixaven mai sortir de Palau. I en tinc tantes ganes. Què us sembla si ens hi acostem?